El Maria Canals porta cua. I és que el concurs internacional no es queda només al Palau de la Música, sinó que surt al carrer per convidar tothom a escoltar i a tocar. De moment ha tocat bastanta gent, això ja es veurà al llarg del dia. Home, jo crec que si fa bon dia, ara cada cop hi ha més gent, doncs, bueno, a la que la gent vegi que aquí qualsevol pot seure i pot tocar una estona, jo crec que tothom s'animarà. Durant els dies en què té lloc el concurs, una trentena de pianos de cua s'aniran movent per diferents emplaçaments de la ciutat perquè els toqueu, com el Passeig de Gràcia, l'intercanviador de metro de l'estació Diagonal o equipaments culturals. També s'hi organitzen actuacions d'alumnes d'escoles de música o fins i tot de participants al concurs, en una iniciativa que té per objectiu acostar la música a tothom. Ho trobo molt bé perquè, clar, no és normal trobar-se un piano al carrer i així, llavors la gent es queda així amb les cares i és molt gratificant també tocar i que la gent tocar així al carrer també és diferent i és tota una experiència i és molt bona iniciativa, sí. A mi m'encanta, per mi el piano és l'instrument per tocar sol que millor em sona a mi particularment. Per això quan he vist aquí al carrer el piano i tot, dic, bueno, això és magnífic. En total, 91 pianistes de tot el món participen al concurs internacional de música Maria Canals, que se celebra del 7 al 22 de març.